mai ni una por ni res. M'espanto perquè em poso jo agressiu. M'espanto perquè em poso jo als nervis. Meus olhos ficam com Mi mirada a la porta, porque yo paso y no ellas. a por afetando quan tipo m'amago. Sacó más cara. Fora. Llum. M'espanto perquè és un lloc molt tancat i això ni pots ni entrar ni sortir. El coronavirus nos deixa petons. Bu!